lloc del poeta és la ruïna. Fes-ne exili, mut. El clap, la llum t'abraça, esquiva, i el cant se'n fuig. Enrere, quan retronaren els passos a la volta esfondrada, buscares un cel sense promeses, el llum dels drincs dels escaiots i les veus agudes del metall. Ja no l'himne, llavors, sinó la pedra sense sostre et serví d'esperança i de recer, pallissa, pell al ras, designi. No pas ells, però, seguiden el teu rastre. Encara ben endins, serven la por inscrita al capdamunt de la porta, fermada i bruta de fa un segle, la por de la pesta m'ha edificat. Així, el somriure invicta els dolguer, i esdevengueres, prest, el renegat. La runa amb vida bona i vida al glaç, indestructible encara, entre els roures i els faigs. I ho saberes bé prou, això. Ningú, sinó tu, es tornà llamp enllà dels afalacs de l'oblit i la força. També així fou la por, una mort, cuita amb foc, on xiula el fred, la fam, l'asfíxia. Com ara, a prop, el so roent d'esquelles i el càntic vingadís que pastura entre els murs, fent-se mort, fent-se vent, fent-se sang que s'escorxa per immolar el temps, pallissa, pell al ras, designi, ets l'empestat. I ells canten, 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 la por de la pesta m'ha edificat.